Doncs em dic Neus López, ara estic fent el tercer any de Belles Arts i sobretot treballo amb dibuix, amb pintura i amb el gravat. M'interessen molt els temes que es vinculen amb la càrrega, amb la interdependència, la vulnerabilitat i les relacions, i explorar llavors també com el que m'ofereixen els llenguatges i els medis amb els que treballo. Dibuixar i pintar és una cosa que faig des de fa molts anys. Gravat és cert que he començat aquí ara a la universitat i com tot el que poden oferir aquests llenguatges em sembla un ventall bastant ampli i bastant obert a noves maneres de crear. M'agrada sobretot d'aquestes tres disciplines com explorar els traços, les textures que es poden fer, sobretot jugant amb els suports, per exemple, com el ventall que hi ha i que poden utilitzar-se. Actualment estic intentant crear el que seria l'imaginari del relat, del manteniment, com li dic jo, que es desvincula d'aquest relat hegemònic que té en el centre el que seria com l'home masculí, que està lligat a la idea de mecànic, que és com exaltador del progrés, de l'economia, de la possessió i de la producció, i tracta de posar en el centre altres nocions que al final són les que situen la vida al centre, diguéssim, com a través bàsicament d'escenes en les que es veu com la quotidianitat, l'acompanyament, el repòs, la tendresa, el manteniment, no només físic, sinó el manteniment que no es veu entre les persones, per exemple. Doncs, sobretot, a la meva obra són obres en 2D, diguéssim, que la tridimensionalitat no està tan present, i sí que es mouen entre el que seria la figuració i l'abstracció, una mica al limbo aquí al mig. Algunes tendeixen bastant més cap a l'abstracció i altres s'encarrilen més cap a ho reconeixible. El que més m'han inspirat ha sigut sobretot textos i llibres que he llegit, com autores com la Úrsula K. Le Guin, el Josep Maria Esquirol, la Maite Garballo també, o la Yayo Herrero, són com grans referents. Soc la Neus López i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.